Un país lliure serà un país millor perquè sempre és millor la llibertat a la submissió, perquè quan les persones som lliures estem millors. Som lliures perquè podem prendre les nostres pròpies decisions i les decisions a vegades les encertem i a vegades no, i per tant és quan podem ser responsables de les decisions que hem pres. Ara som un país menor d'edat, un país que no és responsable de les decisions que pren, un país que no és lliure. La llibertat és el que ens permetrà poder-nos fer responsables i per tant prendre les decisions que més ens convenen com a societat i assumir els errors, però no assumir errors d'altres. Cap país que s'ha independitzat ha renunciat a la seva independència. Senyal que la independència deu tenir un valor per als països que l'han aconseguida.